On és la poma? Oh. Sí. On és l'alvocat? Sí. On és el plàtan? No pot ser. Sí. On són les baies? No. Sí. On és la mora? No. On són les cireres? No. On és el coco? No. Sí. On són els dàtils? Oh. Sí. On és la fruita del drac? No. On és la figa? No. Sí. On és el pomelo? Oh. Sí. On és el raïm? No pot ser. Sí. On és la guanabana? Ai. On és la guaiava? No. Sí. On és el kiwi? Ai. Sí. On és la llimona? No. Sí. On és el lulu? Oh. Sí. On és el litxi? No pot ser. Sí. On és el mango? Oh. On és el meló? Oh. Sí. On és la taronja? No pot ser. Sí. On és la papaya? Oh. Sí. On és la fruita de la passió? On és el préssec? Sí. On és la pera? Oh. Sí. On és la pinya? No. Sí. On és la pruna? Sí. On és la magrana? Oh. Sí. On és el gerd? No pot ser. Sí. On és la carambola? Oh. Sí. On és la maduixa? Sí. On és la síndria? Oh. Sí. Ué.